Molt bona nit, què tal, com esteu? Una vegada més tornem a estar aquí per jugar avui a l'International Basketball Manager. Aquesta tarda ja hem estat per aquí fent el cassoleta i després d'aquest partit del Barça, del que millor anirem parlant sobre la marxa si voleu, doncs tenim aquest directe, aquest capítol 3, aquesta aventura amb el bàsquet Girona a l'International Basketball Manager. Recordeu que la setmana passada ho havíem deixat molt bé, líders a la Lliga, 10-0, i amb Marc Gasol sent l'estrella de l'equip, com no podia ser d'una altra manera. Ara entrarem ja directes al joc. Us saludo a tots els que esteu per aquí i ja sabeu que ja podeu anar deixant els vostres comentaris per aquí pel xat i anirem fent la petar i comentant la jugada. Doncs ja estem aquí en pantalla, ja teniu el joc, ja tenim aquí la nostra partida amb aquest 10-0. Estudiantes segon 9-1, Coviran 8-2 i després la resta d'equips 6-4, 5-5, etc. Seguirem amb aquesta partida i ja tenim aquí, que no me'n recordava, just l'última notícia que hi ha és aquesta lesió de Marc Gasol. Doncs tenim un problema, per sort és un problema lleu perquè són 3 setmanes, l'enviarem a tratar lesió, com ja ho vam fer l'altre dia, doncs ja el tenim fet, doncs tindrem almenys un parell de partits sense Marc Gasol. Aviam com ens en sortim perquè està sent l'estrella de l'equip, com veieu aquí a les estadístiques. Anem a mirar el calendari. Estem aquí, seran 2 setmanetes, doncs gairebé segur que aquests 2 partits contra Corunya i Oviedo se'ls perdrà. I aquí tenim que Corunya està 7è i Oviedo el tenim 10è. Veurem què passa en els pròxims partits. Doncs anem continuant. No teníem res pendent d'avançar, cap negociació ni res. Estem al mes de desembre. I ara el que farem serà mirar com teníem la situació dels juvenils, per refrescar la memòria, tot una mica, fer un repàs general. Si vol avançar d'aquesta data, ho parem, aviam si avança. Ja hem començat malament, com va ser com l'altre dia, que es va quedar penjat només començar. Ara aquí ho tenim. Aquí doncs haurem de treure Marc Gasol, posar Jauara i convocarem aquí a aquest jugador. Li haurem de donar bastants minuts aquí. N'hi posarem més al 4 també i els 4 suplents doncs, que tapin aquests minuts. També tenim alguns més a Josep Frank també. Pels següents partits tenim una notícia. Deu ser que ens hem deixat alguna d'aquestes per clicar. Aquí, aquesta d'aquí. Anem a mirar què ha trobat. En aquesta cerca per Austràlia haurem de contractar un altre ojeador que pugui mirar tot el món, o si més no, a Europa. De moment, el que ens ha trobat, doncs, aquest jugador que ja hem contractat, 14 anys, Jonah Rogers, doncs el farem tornar a buscar perquè tenim més abast de jugadors. L'únic que només busquem a Austràlia. Fins que no canviem a aquest senyor, doncs només buscarem en aquesta regió del món. Aquí tenim el nostre equip juvenil. Bona nit, Ferran, sí, quin partidet hem tingut. He de dir que per tenir temps per preparar aquest directe, veient com estava el tercer quart, a principis del darrer quart m'he anat a fer el sopar i he desconnectat una miqueta, però sí he vist una mica el que ha passat al final i Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Aquí veiem que el fitxatge aquest, com vam fer l'altre dia, Jonah Rogers, que és el més bo dels juvenils, però uns juvenils que estan lluny de poder estar entre els millors. Aquí anem a entrenamiento i el que comentàvem abans, Ferran, en el cassoleta, doncs aquests juvenils que si els entrenes a modo individual, doncs pugen la
categoria que tu li dius més ràpidament. En aquest cas tenim ressaltades aquí les categories més importants per la seva posició, les que ell utilitza més. En aquest cas la que té més baixa d'aquestes 5-6 categories és dribbling, doncs li farem entrenar dribbling amb intensitat alta i farem el mateix amb la resta de jugadors. Aquí en aquest cas, doncs, per exemple, Mates, o ens interessa més Lucha, potser. Després Sebastián Medina, que és un base, que entreni velocitat. Ja veureu com en unes quantes jornades això li ha pujat força. Aquí aquest el farem entrenar Mates. I ja no podem entrenar més perquè és la capacitat 4 jugadors que té aquest entrenador, Alberto Muñoz, també. Fins que no en contractem un altre, doncs només podrem fins a 4 jugadors. Els altres, aquí tenim el mercado d'empleados, aquí veieu les limitacions que tenen. Els bons, bueno, 1.700.000 euros de salari, doncs poden entrenar fins a 10 jugadors, ja hi arribarem. De moment anem amb el que tenim i seguirem perquè encara queden dies per la pròxima jornada contra el Leima Corunya. Veieu que passa ràpid la setmana, si no hi ha cap notícia, cap coseta que faci aturar el joc. Posarem en aquesta pantalla que es vegi millor. Aviam si avança. Tancarem unes quantes coses per aquí, aviam si va més ràpid, perquè em sembla que no és molt normal que vagi tan a poc. Estem a punt ja d'aquest partit contra el Leima Corunya a casa. Veiem quan afecta la baixa de Marc Gasol. Anirem ja a fer l'alineació, si hem de retocar alguna cosa. Ens desitgen feliç aniversari, doncs moltes gràcies. I aquí l'anàlisi del rival. Trobem doncs que precisament l'estrella de l'equip és el pivot Nick Ward, amb 15,6 de valoració per partit. Som-hi doncs a fer l'alineació. Crec que així la tenim bé. Així ho tindria bé. Aquí veiem que estan prou ben repartits els minuts i aquí la posició de pivot, com només en tenim un i li tenim 26 minuts, doncs són aquests minuts els que té. Aquí la de l'e-pivot n'hi ha més de 40, doncs perquè hi ha jugadors que estan assumint aquests minuts de pivot, ja veureu com es reorganitza. I el jugador més capacitat, veurem qui és, aquí teniu que Eric Vila pot jugar a un 50%, Gonzalo Delgado a un 90%, i aquest a un 90 també, i Mateo Seric a un 90. Doncs segurament o Delgado o Seric faran aquestes funcions de pivot quan no es pugui. Aquí teníem jugar per Marc Gasol, en aquest cas, com no hi és, millor no posar-lo, i posarem el nostre estimat Alexa Uskokovic. Anem ja al partit. Aviam aquesta baixa de Gasol fins quan ens afecta. Aquí, aviam si hi ha algú més aquest mateix. Doncs som-hi. Aquí teniu els jugadors més destacats sobre el parquet. I el que farem és anar una mica a l'idea i fer el que fèiem l'altre dia de passar quarto. Ja sabeu que la modalitat de jugar, si li doneu, aquí ho veieu, van passant les accions i les teniu aquí a comentaris, així com va movent-se el marcador en funció de les accions que van passant aquí. Nosaltres el que farem serà passar quart, intervenim aquí en l'última jugada, veiem que anem 24-20, queden 17 segons, ens diu què volem fer, doncs buscarem un triple de l'Albert Sàbat, que no entra, 24-20, anirem pel segon període, doncs els hi traiem ja 12 punts, amb 10 punts d'Uskokovic, 11 de Gonzalo Delgado. Tercer període encara s'engreixa més la diferència, 26-11 en aquest tercer, 21 d'Uskokovic, i
al darrer quart doncs acabem de rematar-ho amb Uskokovic 23 punts, 22 de valoració, 9, 6, 7, 5, 11-0. Aquest 11-0 que han fet els rivals directes, si hem obert una mica més de forat en aquesta primera posició. Si teniu algun comentari per aquí, si voleu que posi algun jugador, ho podem mirar. Si heu estat jugant i teniu algun truquillo que hagueu trobat, també el mirem. Jo, per el que he estat jugant, de moment, aquest Girona està funcionant amb uns paràmetres similars al que jo tinc a les altres partides, però les altres he de dir que també m'estan funcionant força. Aquí doncs tenim la victòria, el segon classificat, que és Estudiantes, també guanya, el tercer també. Seguim igual, doncs, MVP de la jornada aquí, Alec Wintering. Doncs vinga, hi ha un rècord històric de tirs lliures d'Uskokovic. I hi ha un aficionat que ens diu que hi ha algunes decisions que li han deixat un sabor amarg. Doncs encara queda molta feina, etc. Doncs seguirem treballant, senyor aficionat. De moment anem guanyant, 11-0. I ara viatjarem a Oviedo. Tenim un informe del Marc Penya, un altre jugador australià. Aquest no m'acaba de convèncer. Continuarem. Anirem directes a aquest Oviedo-Girona de la jornada 12. Veiem que l'Alicante i el Prat estan a la part baixa d'aquesta classificació. Veurem si ens arriba recuperat Margasol per aquest partit, encara no. Aquí si aneu a plantilla veureu quants dies li queden per recuperar, en aquest cas són 3, per tant no podrà jugar. Aquí en vermell recordeu que són els jugadors que tenim cedits a altres equips. I aquests, amb aquesta icona, si us poseu sobre l'icona us diu què és, però és un jugador que tenim cedit al nostre equip. Busquets, Viverovic i Uskokovic són els jugadors que tenim. Doncs anirem amb el mateix contra el partit contra l'Oviedo. Anem a mirar això, ja tenim jugadors entrenant. Veieu el que us deia? Aquí tenim que en 2 mesos ha pujat 2 punts, 2,40 en aquesta categoria, que en aquest cas és tir de 3. Aquí tenim Pep Busquets, el mateix, amb recuperacions. Viverovic amb rebots i Seric amb tirs de 2, que potser li podríem fer millorar una altra cosa ara que ja té 76. Posarem aquí Lucha perquè ho pugi, i aquí veieu que ja no podem entrenar ningú més perquè en Miquel només pot entrenar a 4 jugadors alhora. Doncs anem ja directes al partit. Anem cap al partit i aviam si podem sumar una altra victòria sense Margasol. Doncs anem al primer període, igualat, 17-18. Buscarem un triple de Beck-Bagars, que anota, perfecte, 17-21, acaba el període amb un tap de Jauarà. Eixamplem una mica més l'avantatge. Anirem amb un triple de Viverovic, que també la nota. Al final de quart, 30-42. Això té bona pinta. Ja són 21 els punts de diferència. I això té molt bona pinta. I victòria 68-91. El millor del partit un altre cop. Alexa Uskokovic, 22 punts, 21 de valoració. Atenció, Delgado. Gran partit des de la banqueta, 15-7. Que no ha estat gaire bé avui. Busquets, menys 4, Sevillano, menys 1. I Kusiais, 10 punts, 9 de valoració. Els pivots de la banqueta han rendit més que els titulars avui.
Veurem què han fet els jugadors rivals en aquest resum de jornada que tenim en la pantalla següent del partit. Així anem controlant què fan els nostres perseguidors. Aquí tenim doncs, que Coviran ha guanyat i Estudiantes també, per tant, seguim igual. Tots a 0, Estudiantes 11-1, Coviran 10-2. Aquí una miqueta de forat. Lleida 5è, 8-4, Cáceres 7-5. I aquí el trio per tancar les posicions de playoff amb 6-6, Corunya, Tau Castelló i Levitec Huesca. I ara és partit a casa contra el Melilla, 13è classificat, 12è. Esperem ja recuperar Marc Gasol. Segurament el tindrem ja disponible pel dia 29, però com es juga el partit el dia 1 o 2, que són aquests dies d'aquí, doncs el tindrem ja plenament disponible per jugar. Doncs aquí ho tenim, Marc Gasol s'ha recuperat i tenim una oferta per Beck-Bagars que rebutjarem i seguirem. Hi ha un missatge per llegir un altre jugador trobat, Alan Cross, aquest m'agrada més, 14 anys, 58 de mitja, aquest anirem a per ell. 135.000, el traspàs és massa car, ens esperarem a tenir més diners. Aviam. Podem gastar 237.000. Millor no invertir ara aquests diners de moment, per si fes falta fer algun fitxatge d'última hora. Mira, el Leandrol, per aquí ens diu fitxa Josep Puerto. Doncs el anirem a posar en cartera, Leandro, i mirarem a veure si estem en disposició de poder-lo fitxar. Si no, el tindrem ja en cartera per una possible incorporació a la següent temporada. He de dir que en alguna altra partida que he fet l'he tingut i funciona bastant bé. Josep Puerto, del València Bàsquet. Ara també un punt s'aturi. Aquí tenim els premis per nosaltres. Marc Gasol entre els millors, tot i jugar 2 partits menys. I aquí podeu buscar els jugadors directament aquí a la mà i buscar jugador per equipo. Si sabeu en quin equip està, en aquest cas, doncs anem aquí a buscar-lo. Doncs aquí ja no hi és, així que el tenim. El posarem a la cartera i esperarem que ens diu l'informe. Aviam quina clàusula té i si es pot assumir. Aquí la gent està contenta, perfecte. Ja col·loquem aquí a Marc Gasol, que no ens el deixem. I aquí hem de treure minuts a la resta. Eric Vila. I també n'hi traurem més a Delgado per posar-los al Marc. Continuem. Partit contra el Melilla Esport Capital a Fontejau. Diumenge 2 de gener de 2022. Doncs mira, estem a prop, a dia d'avui. El Leandro diu que està amb el València i ha fitxat Wembanyama i Jokubaitis. Déu-n'hi-do, quins fitxatges. Suposo que t'estan funcionant, Leandro, no? Jugadors joves amb molta progressió per davant. Aquí tenim ja el 12 titular, perfecte. El que sí que farem serà canviar això i posar el nostre estimat
Marc Gasol de nou. I continuarem. Anirem ja directes al partit. Rakočević, l'amenaça principal d'aquest Melilla. Doncs aquest primer període, 36-11. Poca cosa a dir. 38-11. 16 punts de Marc Gasol, que porta més punts que tot el Melilla junts. 59-19. Anem amb un triple de Biberovic, que no entra. El Ferran diu, pobres rivals, i el Leandro diu un altre que li va funcionar molt bé, és Núñez del Madrid. La veritat és que sí, jo el vaig demanar cedit en una partida amb l'Andorra i em va funcionar molt i molt bé. El van seleccionar al draft i tot, l'únic que es va tornar al Madrid. Aquí tenim Gasol, 20 punts, més que tot el Melilla. Aviam si acaba també amb més punts. 81-35. Buscarem una penetració de Josep Frank, que va cap a dins. 83-35, 30 punts de Marc Gasol. I anem a l'últim període, doncs 102-46. Aquí el Ferran ens diu que va jugar contra Dedovic. Aquí tenim Dedovic, 9 punts. Generació 97. Doncs ja tenim una altra victòria a la saca, que diria aquell. Són 13 ja. I una mica més a prop. Creieu que podem deixar la temporada amb 0 derrotes? Això seria pujar amb garanties, o no? Aviam, 102-46, aviam, l'Estudiantes ha guanyat, el Coviran també, però ha guanyat el Valladolid, per tant obre més forat amb els altres. Aquí tenim 13-0, 12-1, 11-2. Doncs aquí estan els candidats a la primera plaça. Ara viatgem a Palma, a Son Moix contra el Palmer. I aquest és el partit clau aquí contra Estudiantes, el 22. Estem a punt ja de fer la convocatòria. Doncs això ens està funcionant bastant, per tant, no ho tocarem massa. Vinga, som-hi. Mira, el Leandro demana que li recomani talentos espanyoles. Doncs qualsevol que tingui bastanta mitja de 20, 21, 22 cap avall, ara anirem a fer una cerca i mirarem la llista, perquè n'he fet servir bastants. Al final, al jugar amb equips espanyols, has de tenir força jugadors espanyols per tenir el cupo. I la veritat és que Núñez em va funcionar molt bé, Brizuela m'ha funcionat molt bé també, Joel Parra també m'ha funcionat molt bé. Ja tenim aquí el primer període, 16-21, buscarem un triple. No anota. Anem sempre en busca del triple. Aquest sí entra, 30-38. A veure,
farem una mica de pressió en media pista. Si marxem una mica més al marcador, doncs sembla que ha funcionat. Buscarem una penetració de Josep Frank, que anota. I un altre partit guanyat, amb Marc Gasol fent només 6 punts i Jaguarà, en aquest cas, guanyant-li la partida en el pivot. Primer partit amb Gasol amb tants minuts que no fica més de 20. Leandro, m'ha funcionat molt bé també, com es diu? Àlex, un ale pivot, Àlex Galán, m'ha funcionat força bé també. Ara anem a mirar, ara busquem la llista, Leandro, i comentem, perquè també Àlex Galán m'ha funcionat molt bé en una partida que tenia amb Acunsa. És un jugador doncs, que arriba a 75, 76, com a suplent m'ha anat molt bé. Anem aquí i filtrem per edat i per mitja doncs, que tinguin més de 65. Bueno, clar, els de l'NBA doncs ja és otro nivell. Dic bé, m'ha funcionat molt bé també en una partida que tinc, però el puja a poc, això sí que m'he donat compte, la mitjana puja a poc. No he tingut l'ocasió de provar Jaime Pradilla, però sí que en algunes partides l'he vist amb 80 i tants i anant-se'n a l'NBA. Això m'ho diràs tu, Leandro, si tens una partida amb el València, com funciona Pradilla. La resta, com et deia, Joel Parra, a mi m'ha funcionat molt bé, aquest Àlex Galán, també, com a pivot des de la banqueta, Sergi Martínez també, Puerto i ja està, no? Què més tenim per aquí? Caicedo també, Adam Sola també acaba amb 77, 78 si l'entrenes força, i la resta de moment ja està. Després has de comptar també que hi ha jugadors que van sortint als juvenils dels equips que després es van promocionant, que són, no sé si són jugadors reals, crec que no, i que després doncs, van apareixent per aquí i a mesura que vas passant temporades doncs em van sortint més, però tots aquests talents, el que et deia, jo Joel Parra m'ha funcionat molt i molt bé, i Puerto també, però jo el vaig fitxar que tenia potser 23, 24 i tenia 73 o una cosa així. I m'ha funcionat força bé. Vinga, li donarem a continuar. Ara jugarem contra el Juaristi, que és 6è. Els has cedit. Doncs si has cedit a Puerto i Pradilla, si els has posat un bon rol, que tinguin minuts, aviam com et tornen, i suposo que hauran millorat, tindran més mitja només per la temporada. Si no els entrenes individualment, entenc que amb l'entrenament col·lectiu doncs pugen un punt per temporada o dos en funció dels minuts que juguin i de la progressió que tinguin aquí a la lupa. Després veus una progressió possible amb un entrenament mitjà, després si tu els entrenes individualment doncs pugen més ràpid i pots fer-los millorar en les categories que vulguis. A veure si va avançant això i arribem ja al partit contra el Juaristi. A casa. Aviam, tenim l'informe de Josep Puerto. Anem a veure, doncs 80.000, ho podríem mirar, l'únic que hauríem de vendre llavors a Bagars, com els 50.000. Ho deixarem aquí com a opció bastant probable, perquè m'agrada bastant la idea. I li donarem uns dies d'espera, aviam
com podem fer? Al final fer un clausulazo és tan fàcil com pagar els 80.000 i endavant. Bueno, donar-los perquè els dipositi ell, però pagar els 80.000. Està tardant una miqueta en arribar aquest diumenge 16, ara ja tenim aquí. Doncs Pere Tomàs, que el tenim a la cartera, ha estat transferible. Interessant, també, l'únic que Tomàs ja se'ns en va una mica més de pressupost. Mira, precisament el que et deia de Tom Dick B, si comences un equip des de baix o així, igual et va bé, l'únic que, clar, li has de donar un rol important, un ser titular o titular esporàdico, perquè si no, normalment no ho accepta. No ho accepta. 300.000 de Pere Tomàs, però ara ho tenim ben cobert a la posició amb Viverovic. De moment ho deixarem així. I anem a calcular una mica això si fa falta. No, ho deixarem així. I seguirem. Vinga. Doncs aquí tenim el Juaristi. Ryan Nicholas com el més destacat. Una penetració de l'Albert Sabat que entra 19-16, partit disputat contra Juaristi. Ara sembla que obrim una mica de distància en el marcador. Més 5. Es manté el més 2. Buscarem aquí una penetració que no entra. Atenció, que arriba a l'últim quart. I victòria va de 6 punts, ben justet, contra el Juaristi, però victòria al cap i a la fi, que és l'important. Seguim amb 0 derrotes. Aviam, els perseguidors, Estudiantes guanya, Granada també, no fallen. I ara és el partit contra Estudiantes. Vinga. Mira, Leandro, crec que vaig a fer el que m'estaves comentant. Anirem a fer un clausulazo. M'ha agradat molt la idea. Bueno, primer farem una oferta. Aviam si el volen traspassar i així gastem una mica menys. I si no, li farem el clausulazo. Això sí, li oferirem banqueta. Sí, farem banqueta. Aviam què passa amb aquesta oferta i a partir d'aquí doncs ficarem a Vagars transferible si s'acaba funcionant o ens el quedarem també si ens va bé. Una oferta per Albert Sabat que rebutgem. De tant en quant van arribant ofertes a la baixa per jugadors que tens en plantilla. I aquí estan si tu vols acceptar-les o no acceptar-les. Normalment són bastant apurades amb això. Mira, precisament el que pensava que podia passar, però al final ha passat. Aquí ho tenim. Josep Puerto rebutja l'oferta perquè no vol anar a un equip inferior a la seva categoria. Per tant, haurem d'esperar a estar a l'ACB per fer aquest fitxatge. Segurament, si arribem la temporada vinent, li haurà pujat una mica la clàusula. Estarem atents, aviam si
si podem fer aquest fitxatge o no. El mantindrem en cartera. Leandro, gràcies per la recomanació. I de moment seguirem amb aquest partit contra l'Estudiantes, primer contra segon. Nosaltres que no hem perdut ni un partit, Estudiantes que només n'ha perdut un. Doncs anem a fer una mica d'estudi. Aquí tenim clarament Jackson, Beiran, Jurisic, no cal dir gaire. Doncs anirem a veure. Jo és que ho deixaria tot igual, potser al ser un partit important li donarem més minuts a Marc Gasol i més minuts també a Tarik Biberovic. Els titulars, vaja, els hi donarem més minuts. Bona nit, Ferran, igualment que vagi bé el cap d'any. Ens anem veient per aquí. Vinga, som-hi, anem aquí al partit important. De guanyar, doncs, obrirem un marge de 2 victòries. Amb el segon de perdre ens empatarien. És interessant. Aquí, què passa de moment? Partit igualat. Partit igualat, 23-22, Edwin Jackson, 16 punts. Buscarem un tir de 3 de Biberovic, a veure si entra. Doncs no entra. Tercer període. El cop a sobre la taula. 16-35. Marc Gasol, 27 punts. Doncs al final, plorant, 97-100. Pep Busquets, 15 punts, 17 de valoració. Marc Gasol, 31 punts, però només 13 de valoració. Aquí tenim Marc Gasol, 13 de 28 en llançaments. 8 rebots. 9 taps en contra. 4 faltes rebudes, 4 faltes comeses. Aquí teniu l'estadística detallada dels dos equips. Recordeu que aquí també teniu el format text que va passant tot aquí. I aquí podeu anar donant ordres concretes a mesura que va avançant el partit. Si voleu fer-ho més real encara. Nosaltres estem fent aquesta versió d'anar-ho passant més ràpid i després, si de cas, partits més clau, doncs ja ho anirem posant d'aquest format i anar participant d'aquest format més pausat i més en els partits més llargs i podem decidir sobre coses més concretes. Aquí el Leandro m'apunta que miri els punts de Jackson. La veritat és que he vist que en duia 25 al final del tercer període, però no he mirat. Ara entraré a mirar l'estadística. De moment, l'MVP de la jornada, Ibarguren del Prat. I Granada que guanya, per tant, quedarà empatat amb Estudiantes en la segona i tercera plaça. Ara, quan surti, anirem a veure els punts d'Edwin Jackson, que deu ser una autèntica animalada. Aquí, si aneu a competició, resultats, aquí teniu les estadístiques dels partits. Si anem a buscar el nostre partit, 52 punts de Jackson. Quina animalada. Si cliqueu aquí en l'icona d'estadístiques, doncs aneu a l'estadística del partit, que era el que estàvem mirant abans, doncs 52 punts, només fallant 5 llançaments. Espectacular, 18 de 22 en tirs lliures. Doncs vinga, continuarem. Ara tenim el partit aquest contra Tau Castelló, de G. Aquí hem obert una mica de forat i tenim una mica de conflicte. Aquí, que l'Albert Sabat ens demana més minuts. Aquí, a la part baixa, tenim la part de reunió. L'animarem una mica i ho tindrem en compte, però de moment el que tenim ens està funcionant. Sí que si hi hagués algun canvi, ell seria el primer recanvi que tenim. Per al moment, Uskokovic no es toca de la titularitat. El partit de Tau Castelló, a Fontejau. Recordem, aquesta l'EP té 34 partits i en portem 16.
Aquest és el, doncs... 34, sí. Vinga, va. Avancem cap al partit. Està una mica més lent de lo normal, això. Avançar cap als partits. Normalment és més ràpid. Sí que l'altre dia el Jordi hi havia alguna actualització que havia afectat coses de text que estaven malament i que ara ja estan correctament. Vinga, anàlisis pròxim al partido. Veiem el rival. Fem una ullada. Eric Stutz. Jugador més valorat. Sí que podem moure una mica i donar-li 3 minutets més a l'Albert Sàbat. Aviam si així no es queixa tant. Vinga, som-hi. Empat a 16, primer període. No hi ha triple, segueix l'empat, ara sí, obrim una miqueta al forat. I ara pujarem una mica la pressió. Obrim una mica més així. I el cop a sobre la taula ja el tenim aquí. 66-41. 23 de Marc Gasol. Ara sí, una altra victòria, guanyant tots els períodes menys el primer, 29-11 Marc Gasol, que segueix espectacular, menys algun partit que ha tingut fluix, tota la resta són exhibicions. Que han fet els perseguidors, veurem si podem estar més tranquils. Doncs segueixen igual. Aquestes dues victòries que ens hem guanyat de marge, doncs, mentre no perdem, les mantindrem. 17-0. Que això és final de la primera volta, això és un espectacle. Ens classifiquem per la Copa Princesa, que em sembla que és un partit primer contra segon. I aquí tenim la roda de premsa de final de primera volta. Complint l'objectiu, veu l'equip fort per la segona temporada, muy fuerte, imparable. El Chemita pregunta, estem a mitja temporada, s'està complint l'objectiu de l'equip? ¿Es alguna cosa que es fixi cada jornada? Home, doncs no. No nos fijamos, entendemos la afición, quiere estar de merecer para posar això. I última pregunta, l'Àlex Gozalvo ens diu, ¿las decisiones arbitrales son normalmente cuestionables? Pues sí. Las hay que afecten negativamente, direm que sí i ja està. Ens baixa una mica la confiança dels fans perquè els hem dit que no es creiem que érem un equip a tope. Aquí anem a jugar contra el Prat, un Prat que s'ha revifat una mica, ara és 14è. I aquí tenim aquesta Copa Princesa, el següent partit que és contra Movistar Estudiantes. Primer contra segon, veurem si ens enduem la Copa, primera Copa de la partida. Seguim sent mànager del mes, com cada mes. I aquí anem al partit contra el Cebrat. El pavelló Joan Busquets. Anirem a mirar l'alineació.
Estem tenint sort amb les lesions. Ara espero no ser agorero, perquè de moment estem tenint sort. Anem aquí a l'alineació. Treu una mica de minuts a Marc Gasol. Li pujarem a Jaguarà. La resta ho deixarem igual, que ens funciona bé. Doncs primer període 11-25, ja tenim aquest avantatge, 11-14-28, dos triples en l'últim segon. Ara sí que s'amplia l'avantatge, buscarem un llançament de 2 de Marc Gasol per acabar el període, que entra, i de 30 a la mitja part, Saric 11, Gasol 14, Gasol 29, Saric 17, destruint aquí el joc interior, i Verguren sí que s'ha de endur 31 també, per part del Prat, i 63, 117, 37 de Marc Gasol, 27 de Saric amb 11 rebots, 11 Delgado, 11 Sevillano, 11 Beckbaggers, i aquí Ibarguren 32 i 8. Una altra victòria, 18-0. Això és un escàndol. 0 derrotes. Si poguéssim arribar amb 0 derrotes a final de temporada, mare meva. Mare meva. Veiem que guanyen els dos equips perseguidors. Els que estan immediatament per darrere nostra no afluixen pistonada. I aquí tenim ja preparada aquesta final de la Copa Princesa el dia 13 de febrer. Anem a cap al primer títol de la partida, si l'Estudiantes ens ho permet. A veure si després d'aquesta final, esperem, no sé, guanyar tots els partits i ara perdre la final. Això seria el de menys. L'important és seguir en aquesta primera plaça, on la final no és menys important. Al final, acabar primer la Lliga ens dona molt de marge per planificar la següent temporada. No haver de jugar uns play-offs que juguen del segon al 9è. I aquí tenim ja el partit contra Estudiantes. Farem el mateix que abans, que ens ha anat bé, que és donar-li més minuts als jugadors titulars. Com estan bé de forma ho aprofitem. Sí que m'he trobat en partides de jugar a competició europea i llavors els jugadors es cansen molt més i has de fer moltes més rotacions, però en aquest cas de jugar només un partit cada setmana, doncs pots jugar sempre amb l'equip titular més o menys si vols. Vinga, anem ja amb aquesta final. Bon principi, 21-15.
Si entra el triple de l'Albert Sabat, que no entra, doncs 21-15, més 11, això ho tenim més a prop, hi ha un tir del Marc de 2, que entra 46-33, 63-50, un triple de Biberovic, 66-50, sembla que això ja no es pot escapar, doncs no, i de 30 quasi, 36-10 per Marc Gasol, aquest cop Jackson s'ha quedat amb 5. Héctor Alderete, el millor dels estudiantes, Biberovic, gran partit també, més 29, victòria a la Copa. El Leandro diu 11-0 a l'ACB, Déu-n'hi-do, Leandro. 0 derrotes només és tremendo. Aquí tenim MVP de la final, Marc Gasol, com no podia ser d'una altra manera. Aquí ho tenim, MVP de la final i títol a la saca. 4 jugadors nostres en el quintet ideal. Josep Frank s'ha colat des de la banqueta. I aquí tenim ara unes quantes notícies. Uskokovic s'ha lesionat. El posarem a tractar la lesió. El tindrem una setmana fora igualment. Ens feliciten pel nostre títol. L'Eric Vila vol explicacions perquè no juga ni un minut. Reanimarem una mica i ens pensarem igual de... No el podem cedir perquè ja tenim 3 jugadors cedits. Al final ni ell ni Robert Cosell estan jugant. Hem de donar-li alguns minutets, aviam si podem en els pròxims partits. De moment segueix la cosa estupendament. Millor atac, millor defensa, millor ratxa. Aquí tenim també els premis de la temporada. De moment està clar qui és el mànager de l'any i qui és l'MVP de la temporada també, tot i aquest mes de gener que el té Edwin Jackson per aquí. Aquí tenim les estadístiques, Marc Gasol el millor, anotador i en valoració. I en recuperacions, el 5è millor, Uskokovic aquí en assistències. Ignacio Rosa, que ens el comentaven l'altre dia per aquí, del Força Lleida. Aquí tenim aquest partit contra el Cáceres, a Fontejau. Cáceres que està 6è. Aquí ho teniu, 10-8. Doncs no caldrà que traiem a Uskokovic perquè s'ha recuperat. Sí que farem és donar-li una mica menys de minuts i donar-li més als bases de la banqueta. I també repartir una mica més els minuts entre la resta. El que podem fer és incloure Eric Vila a la rotació, encara que sigui per poquet, 7 minutets. La resta ho deixarem com està. També li baixarem una mica els minuts a Biberovic, que recuperi aquest 70 i es torni a posar en 80, els hi donarem a Sevillano. El mateix farem amb Pep Busquets. I som-hi. Ja ho tenim preparat. I després només serà donar-li a continuar. Vinga, som-hi. La setmana que ve, com veieu aquí, doble jornada, dimecres, diumenge.
Rebem una oferta per Beck-Bagars, de moment la rebutjarem. I anirem al partit directes. Tenim Devin Smith, Benoit Mbala com a jugadors referència. Teniu Benoit Mbala, 22,3 punts, 7,9 rebots. Tenim... Sí, jo perquè sóc un ànsies i li dono perquè això desapareixi ràpid i anar directe al partit. Primer període és bo, 23-18. Segon període també, més 10. Anirem a assegurar una cistella del Marc, que no entra. Tercer període, més 21. I ara buscarem un triple de l'Albert Sabat, que tampoc entra. 74-53, 26 punts de Marc Gasol i 37 per acabar el partit, més 31 contra el Cáceres per seguir aquest rodillo que es diu vulgarment. Aquest equip té pinta d'això, almenys aquesta temporada. Perseguidors que segueixen guanyant. En aquest cas era una lluita de perseguidors i Covirán ha guanyat a Estudiantes. Aquí deixa encara una mica enrere i llavors nosaltres li portarem 3 victòries d'avantatge. Per tant, bones notícies. Era igual qui guanyés en aquest partit realment. Tenim aquest 19-0 i ara visitarem la pista de l'Almansa, setè. Aquí el Leandro ens diu López Arosti, increïble, sí, jo l'he volgut fitxar en algunes ocasions, però té tanta clàusula que no he pogut. No he tingut que quedi clar que no he portat cap equip top d'Europa, com és el teu cas. Sempre han sigut equips que venen des de baix i llavors el pressupost és més complicat i no puc fer clàusulazos de segons quin nivell. Vinga, anirem amb l'alineació. Veieu aquí que ara, com és un partit entre setmana, dimecres, els jugadors encara tenen una mica de cansament. Precisament li baixarem una mica a Viverovic els minuts. També els hi baixarem a Marc Gasol una mica, tenint en compte que hi ha 2 partits aquesta setmana. Recordeu que si els jugadors juguen els partits amb l'estat físic molt baix, el més probable doncs és que es lesionin. Aquí ho teniu, un jugador per sota de 40 punts de condició física necessita descansar, si no, doncs el més probable és que se us trenqui. I si se us trenca una setmana, 2, 3, doncs no passa res, però si se us trenca 28 setmanes, doncs ja és una altra història. Som-hi. Anem a aquest partit contra l'Almansa d'Edi Polanco, anotador compulsiu. Anirem amb una penetració del Josep, que no ha funcionat, llavors buscarem un triple del Beck-Bagars que no entra. 23-21. Segon període segueix igualat. Sempre busquem la cistella de 2 del Marc. Ara entra, 36-40. Tercer període segueix estant igualat. Buscarem ara una cistella de 2 que no entra. I ara pujarem una mica el nivell defensiu aquí. Aviam si així ens acabem d'anar al marcador. Doncs sí, 14-28 en aquest període per la victòria. Un altre més al sac. Estem a prop del 20-0. Si no és aquesta, no sé si és aquesta o em faltarà una pel 20-0. I tenim que Covirán perd
Estudiantes guanya, per tant, encara una altra bona notícia. Després del sobreesforç de Coviran per guanyar contra Estudiantes, perden a domicili i ara tenim 3 victòries d'avantatge. Aquesta és la 20-0, es confirma, i 17-3 els perseguidors, per tant 3 victòries de marge. Ja portem 10 victòries seguides des que hem començat a jugar aquesta partida fa una horeta. Aquí tenim que se'ns ha lesionat l'Albert Sàbat amb una sobrecàrrega. Segurament no podrà jugar el diumenge, però sí ja al pròxim partit. Ens envien un informe de l'Ignacio Rosa. Veieu, baixa clàusula, això és el que us deia del progreso. Si li ho doneu aquí a la lupa, tenim una mica el progrés que pot arribar el jugador amb un promig d'evolució, més o menys. Veiem que pot arribar fins a 70, segurament entrenat individualment pot arribar a bastant més, tenint en compte que és un jugador de 22 anys, pot arribar a bastant més. Aquí tenim la lesió d'Albert Sàbat, segurament, com us deia, no podrà jugar contra Valladolid. Perdó. Però ja sí ho podrà fer en el pròxim partit, Valladolid, que és quart. Veiem si tanquem també aquest mes de febrer amb tot victòries. Anem a observar el rival. Alec Wintering és, sens dubte, el seu jugador més perillós. Nosaltres en tenim uns quants més, que, com us deia, no tindrem l'Albert Sàbat per aquest partit, per tant, hem de donar més minuts al Josep Frank també, ja que ja els repartirem aquí entre Sevillano i Delgado. Em falten 2 per repartir. Doncs vinga, Viverovic. Jugarem el partit buscant el 21-0 contra aquest Valladolid d'Alec Wintering. Doncs comença el partit més 12. Busquem el triple de Beckbaggers que no entra. 48-37, més 15, això pinta a victòria, més 20, 28-9 per Marc Gasol, 39 de valoració, probablement jugador de la jornada. Beckbaggers, bon partit des de la banqueta, igual que Gerard Sevillano. A destacar els bases, 0 punts. Tant Josep Frank com Uskokovic, que sí que han revertit 5 assistències cadascú. Seguirem amb el pròxim partit i crec que ja serà dels últims d'avui. Així deixarem una mica de marge pels pròxims capítols. Ja sabeu que normalment fem entre 1 hora i 1 hora i mitja. Seguirem una mica de més, igual farem un parell més de partits, un parell més de jornades, però ja ho seguirem amb aquest 21-0, aquí rècord de Marc Gasol, un altre rècord històric en tirs de 2 anotats. Aquí els aficionats encantats amb la gestió, tu diràs 21-0. El primer partit és contra Granada, atenció, aquest tercer classificat amb 18-3 de guanyar, doncs hi hauria una altra victòria més de marge amb els perseguidors. Un altre cop els premis del mes
pels qui se'ls mereixen. No toca ni bola. El recupera Albert Sàbat. Doncs vinga, es recupera Albert Sàbat. Tornarem a posar en rotació. Tenim encara uns quants dies fins al partit de Granada. Que esperem guanyar per augmentar aquesta distància. Aquí és a fora. Veieu aquí l'avioneta municipal de Granada. Vinga, ja tenim disponible el partit. Mamadou Niang, el millor. Segons això és el millor. Crec que espera Tomàs, però aquí surt Mamadou Niang. Vinga, som-hi al partit. Lluís Costa és un jugador que ha funcionat molt bé també. En altres partides i que el fitxarem tan bon punt puguem. Ja estava parlat amb l'Artau d'abans de començar la partida i veient el funcionament que té el fitxarem també. Aquí tenim que anem guanyant. Buscarem una cistella de 2 de Gonzalo, que no nota, però agafem el rebot. Buscarem el triple, que tampoc entra. Delgado, en aquest cas, és el millor. Margasol, 0 punts, menys 7. Llavors el que farem serà no jugar per Margasol. Aquí li treus el jugador per qui vol jugar. O el que farem serà jugar per Alexa Uskokovic. Canviarem una mica el paradigma del partit. Aquí qui s'està funcionant són els pivots suplents, de moment, més 10. Triple de Sevillano al final del tercer període. Aquest partit gairebé que està decidit, més 22, més 32, Jaguarà, millor el partit. 22 de valoració, Margasol, menys 1, sorprenent. Una altra victòria i com us deia, doncs, ara ja amb el Granada tenim 4 victòries de marge, amb Estudiantes 3, si no ha patat aquesta jornada. Això vol dir que podem estar encara més tranquils. Aquí teniu Estudiantes que ha guanyat a la Corunya, per tant Estudiantes que també agafa aquest avantatge davant de Coviran Granada. D'una victòria. Aquí teniu 22-0, 19-3, 18-4, els altres ja molt lluny d'aquestes 3 primeres places. Valladolid 14-8, Lleida, Corunya, Cáceres, Juaristi i Levitec Huesca en posicions de playoff, amb opcions també per al Mansa. I el pròxim partit és contra Easy Charger Palència, el 17è classificat, que serà doncs l'últim partit de la partida d'avui. Som-hi cap a aquest partit a casa contra Palència i així deixarem 11 partits per al proper capítol, que ja si pot ser i tot va bé com fins ara, serà el capítol de l'ascens directe. Creuem dits, toquem fusta, feu el que faci falta perquè això succeeixi. Que l'any que ve puguem veure
en aquesta partida el Girona a l'ACB. Retorn de Marc Gasol i amb alguns fitxatges de nivell. Veurem si podem fitxar, com parlàvem abans amb el Leandro, a Josep Puerto, si podrem optar alguna coseta, algun descartat de primeres plantilles ACB o d'altres indrets d'Europa. De moment tenim aquest partit contra Easy Charger Palència. A Fontejau. Aquí ve el Pedro Rivero, que diu que no és fan nostre. Em sabrà menys greu guanyar-te, Pedro. Tornarem a donar una mica més de minuts per aquí. Una mica més per aquí. I som en aquest partit contra el penúltim, que a priori hauríem de guanyar. Aquí tenim Bamba Fall, que és l'estrella d'aquest Charger, juntament amb Prince Ali i Dani Rodríguez. Doncs primer període ja molt per davant. De 20 al primer període, 35-15, i la cosa es posa molt i molt de cara. 95 punts en 3 períodes, això és un escàndol. 96. I ara tenim encara una última oportunitat d'aquest període. Doncs hi farem tirar un triple a Eric Vilà, que no entra, però que aquest avantatge és suficient com perquè no l'haguem de necessitar. Marc Gasol, 27.6 rebots, 31 de valoració amb 3 períodes. Doncs acaba amb 35-11 i 41 de valoració. 117-76, una altra victòria més. Això és un escàndol, nois i noies. Amics d'esmaixada.cat. Una altra victòria més per al Bàsquet Girona. I ho tenim cada vegada més a prop. Ara veurem, com sempre, farem un cop d'ull el que han fet els nostres perseguidors. Granada victòria, Estudiantes derrota. Doncs encara ens ho posen més fàcil. Agafem una victòria més de marge respecte a Estudiantes, que són les mateixes que tenim amb Granada, que són 4, i ens ho posa una mica el camí més planer, aquestes 4 victòries de marge més els averages pertinents. Doncs ara sí, va, farem l'últim partit contra Alicante, que serà l'últim de la partida d'avui, per deixarem així 10 partits, els últims 10 partits de Lliga de la temporada pel pròxim capítol, i així aviam si podem cantar l'Aliron i començar a mirar fitxatges per la següent temporada. Anirem al Pedro Ferrandiz, l'últim classificat, Alicante, igual que Palència era el penúltim. Anirem a casa de l'últim. Podem mirar fins i tot de fer alguna rotació avui, si hi ha algun jugador que estigui més cansat que un altre, o mantenir-ho igual per sumar el 24-0. Estan bastant bé. Mantindrem amb tot igual. Som-hi amb aquest partit contra el CUE, contra l'Ucentum. L'Ucentum de Justin Pitts. Primer període, més 4. Segon ja, més 13. I si enxufa el triple Viverovic, que no és el cas, doncs més 13, més 17. I per acabar el partit, doncs
una bona colla, Viens 24, Marc Gasol 28-8, Seric 14-4-4, Jauarà 16-5, i per part del Lucentum, doncs Justin Pitts, que ja ho dèiem abans de començar el partit, 18 punts, 3 rebots, 19 de valoració. Ningú pot amb aquest bàsquet Girona. Ja és la victòria número 24 d'aquesta temporada, sense comptar la Copa de la Princesa, que també ens l'hem adjudicat. Llavors són 24-0. Un espectacle. Estudiantes guanya, Coviran també. Ara ja no ens afecta tant perquè hi ha 4 victòries de marge. Ens és una mica més igual si perden o no. La qüestió és que si nosaltres no perdem o perdem 3 partits, doncs seguirem aquí en aquesta primera posició. Atenció, es lesiona Marc Gasol. És una setmana d'una grip. Hem tratat lesió, que deu ser portar-li un mocador. I ja tenim, és que no caldrà ni treure'l de l'alineació, perquè amb aquests, potser contra la Cunsa doncs no podrà jugar per símptomes gripals, però nosaltres ho deixarem aquí, amb aquest 24-0. Moltes gràcies a tots per seguir-nos. Com sempre, un dia més aquí al Twitch d'Esmaixada.cat, en aquesta aventura de l'International Basketball Manager amb el Bàsquet Girona. I ja sabeu que la setmana vinent, segurament dijous, tornarem a estar per aquí fent una altra partideta, una altra estona d'aquesta partida del Bàsquet Girona i aviam si podem, com dèiem, cantar l'Aliron ja i poder accedir al que ens dongui opcions d'anar a l'ACB i tenir temps per pujar directe i planificar bé la temporada sense necessitat de fer aquests play-off d'ascens que ens complicarien les coses. Moltíssimes gràcies a tots i totes per seguir-nos, per estar aquí amb nosaltres en aquesta nit, en aquesta partida, i ens veiem el pròxim dia. Que vagi molt bé i fins la propera!